Bueno, això és el refugi, eh? No... Cap amunt! No fotis. Estic a Bèlgica exiliat i justament no hi ha gaires muntanyes aquí, o sigui que avui
pueblo, de disfrutar per mi també. Vull enviar el missatge de que, bueno, de que hem de seguir, de que hem de seguir sortint als carrers, més cavall, que això no pot parar perquè si no ens haurem guanyat. I amb alegria, i amb ràbia, i amb el que creguem convenient. Una abraçada a tothom i espero que ens puguem veure aviat.